Bé, moltes gràcies per venir. Començarem ja la jornada amb el tercer workshop de gestió del coneixement de les oficines de turisme. En primer lloc, doncs, com ja sabeu pel programa que teniu, començarem amb la salutació d'en Jesús Martínez, que és el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que és aquesta casa on estem ara, que sempre ens han rebut i ens han deixat totes les facilitats per poder fer aquest workshop, cosa que agraïm ja d'entrada, i també al director general, el senyor Octavi Bono, que bueno, també contem amb el seu suport i que també ens donarà... No se'm sent? Ara, què tal? Ara. Torno a començar? No cal. Bé, tenim en Jesús i l'Octavi, que ens faran la salutació d'obertura de la jornada. Benvinguts, moltes gràcies. Gràcies, Olga. T'agraeixo que m'hagis fet la promoció a director. Segurament aquesta setmana tindrem ja director del centre d'estudis, fa temps que no en tenim. Jo soc cap de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement, encara no director. Bé, sort que tenies el micròfon apagat, perquè si no jo ja no poso res a les xarxes, sisplau. Bé, encantat, benvinguts, benvingudes al centre d'estudis. El centre d'estudis fa temps que en l'àmbit de la innovació i del treball col·laboratiu van apostar més d'una dècada i estem molt congratulats i molt feliços de trobar-nos en experiències diferents de treball col·laboratiu com és l'experiència en les oficines de turisme. És la tercera vegada que posem a la vostra disposició la nostra sala, els nostres equipaments. La idea, jo crec que sí que han arribat a aquesta convicció, que tard o d'hora les organitzacions han d'apostar per el treball col·laboratiu. Si fem una mirada, jo llegia ahir una mirada en retrospectiva cap enrere, moltes vegades en aquest pessimisme que tenim les organitzacions i les persones aquí ja en la segona dècada del segle XXI, trobem aquell malestar vital de no és el que les expectatives que tenien a nivell global, de funcionament global. I si trobem aquella capa pessimista, llegia ahir i anem cap enrere, 4 o 5 segles anteriors, hi havia una època, vosaltres que treballeu a turisme, a Florència, la gran època del Renaixement, Llorenç de Mèdici, la família Mèdici, que s'anomenava l'efecte Mèdici, que deia per primera vegada s'havien, en virtut d'aquell gran patró que era Llorenç de Mèdici, havia aconseguit portar a Florència, després es va estendre per tota Europa, el millor que hi havia en l'època. Hi havia enginyers, hi havia arquitectes, hi havia científics, hi havia pensadors, hi havia persones de talent i va fer aquesta hibridació i d'aquesta cosa petita que moltes vegades va començar a donar la volta a aquella etapa tan complicada que havia estat l'edat mitjana. I es van recuperar molta... el talent, molta sabidoria que havia estat en l'època romana, en l'època inicial, que havia quedat, perquè no va haver efectivament una bona gestió del coneixement, va haver tapat. I va ser una eclosió brutal. Persones que fan aquesta mirada cap enrere dient, senyors, traient la capa aquesta pessimista, potser la portarem tota la vida, i el malestar que en tenim avui no és el que esperaven, sobretot a Europa, que estem deixant de ser la gran potència que havien arribat a ser des del 70 fins al 70, a la crisi del petroli del 70, aquell creixement exponencial, hem viscut atrapat en aquesta, però si traiem aquesta part, tenim la part digital. Avui em deia el Pablo, les persones que estem treballant a les oficines de turisme no poden tenir capacitat de trobar-se físicament, però fem servir els mitjans que tenim. Això és una novetat. Aquesta part hi és i possibilita que treballin millor les persones. Dos, jo vaig estar la primera vegada que estàveu aquí, quan van començar a anar el Carlos Merino, aquella discussió sobre què podem fer les oficines de turisme, l'obsolescència de les que feien abans, les respostes que ara ja no són útils en la societat. Això és innovació pura. Les persones comencen a pensar de quina manera podien... El segon ingredient, la primera ja havien dit, el tema digital, avui l'abasta tot, treballar en xarxa,
innovació de sèrie. Les persones avui són persones que tenen aquesta capacitat de proporcionar. Tercera, organitzacions sostenibles. Moltes vegades s'han dit que han de ser eficients i eficaces. Ara s'està posant de moda les organitzacions eficaces, persones que treballen, que les fan sostenibles i que es cuiden. Avui el mantra nou que sortirà serà cuidar-se les organitzacions. I té a veure amb les persones que estan a les oficines, les persones que estan desenvolupant càrrecs de direcció, amb totes les persones, una nova mirada integradora. I la quarta és la col·laboració. I jo he dit abans, tard o d'hora totes les organitzacions han de descobrir que la col·laboració és la que les farà sostenibles, que perdurin i que aportin valor. Avui, si tenim la connexió permanent, tenim les persones en aquesta xip d'innovació i aquest xip de, i el que importa és treballar bé en la nostra capacitat de trobar-nos bé i de fer la vida fàcil via la col·laboració, jo dic, les oficines, Pablo, director, les oficines d'atenció al turisme i les nostres tasques encomanades, si són capaços de continuar en aquesta orientació, seran molt millors. Avui no n'hi ha una altra. Les persones que hi treballen, les persones que estan al tema, són les que tenen la resposta. Ho hem descobert. La via col·laborativa, tota aquesta inèrcia contextual, fa que a vegades costi molt arribar, però sou el tercer o el quart departament de la Generalitat que ha posat en marxa comunitat de pràctica, diguem-ho d'aquesta manera, treball col·laboratiu, la connexió de les persones per incorporar coneixement, incorporar millora al que fem. A la qual cosa jo dic, hem de felicitar moltes vegades molts projectes per dèficit directiu, per miopia, perquè no ha estat ben explicat el tema, han deixat de treballar, han deixat de fer, i avui la tercera, i jo crec que en el plantejament que teniu, que jo he vist en persones molt competents que us s'acompanyaran al llarg del dia d'avui, jo crec que té una gran possibilitat de que això acabi sent una configuració pròpia de l'àmbit vostre, perquè cada àmbit organitzatiu ha de tenir la seva pròpia, el seu propi itinerari. Jo crec que és un itinerari, Pablo, per explicar, perquè tenim elements que són molt de... Ah, mira, però aquest problema que tenim tots els àmbits d'aquesta nova manera de treballar, la connexió turística, els serveis que oferim, sí que hem trobat. Jo ho dic aquí directament, i això ja és fora de l'àmbit de la presentació. Vaig frapar la primera jornada quan explicàveu les problemàtiques derivades de l'obsolescència dels models antics i la revolució de dalt cap a baix i de baix cap a dalt, que era una mena de consens global de que alguna cosa havien de canviar. No continuo per aquí perquè ja estic posant-me en temes que no conec directament, però ja el que m'arriba és que efectivament la col·laboració i el coneixement de tot podria efectivament millorar les feines i millorar la vostra feina. Moltes gràcies i molt bona jornada. Director, com vulgui. Sí. Bé, bon dia, subdirectora, amics, amigues de les diferents oficines que ens acompanyeu, que us heu volgut sumar una vegada més en aquest workshop. Bon dia i benvinguts. Necessito començar amb un record. Per molts de vosaltres, l'Oriol Mirabell era una persona coneguda, estimada, valorada, i malauradament doncs ja no el tenim aquí. Ha estat un any des d'aquest punt de vista dur. Hem perdut gent estimada pel sector turístic. L'Oriol, més recentment, els companys de Girona, gent vinculada a l'associació i a la federació, com el Josep Carreras, el Josep Grasset, per aquells que sou del sud i el coneixeu en l'entorn de l'associació d'apartaments i també de la federació, l'Enric Calvo, de l'associació de Pirata Enoturisme, també molt recentment traspassat, o el senyor Bagó, tot un referent. Per tant, em sap greu haver de començar amb aquest to, però no hi veieu, diguéssim, una mirada de tristesa, que segurament també hi és, sinó de reconeixement a totes aquestes persones del sector que ens estimem i que en el fons ens ajuden a ser el que som, o ens han ajudat a ser el que som. Dit això, anem a encetar
un instrument que ja coneixeu, que arriba a la seva tercera edició i que, en el fons, el que té com a objectiu, segurament són diversos, però el que persegueix com a element més central, més nuclear, és una voluntat clara d'afavorir la millora. D'afavorir la millora. Aquest afavorir la millora ho fa en la mesura que activa mecanismes per l'aprenentatge i el coneixement. Ho fa avui, però ho fa també de forma continuada amb tot allò que articula les comunitats l'estructura que coneixeu. Si parlem, per tant, d'aprenentatge o de millora i aprenentatge i coneixement, la primera cosa que em ve al cap i és una reflexió que m'agradaria compartir és, bé, no tots aprenem de la mateixa manera, això és un element molt estudiat, no tots fixem en el nostre cervell els coneixements adquirits de la mateixa manera. Hi ha gent, i jo potser m'hi conto, que l'aproximació en el coneixement ens va bé a través de la interrelació de conceptes. Hi ha gent que es mou més confortablement amb els exercicis de prova-error, que sempre van molt bé. Hi ha alguns que fins i tot, amb cap d'aquests dos models, sinó amb d'altres, que tampoc ara és el moment per entretenir-s'hi. No? Però el que està clar és que coneixement és un element que forma part del nostre dia a dia i que la manera amb la que ens hi aproximem és diferent. Llegia l'altre dia, i em va fer gràcia, per això també ho vull compartir amb vosaltres, que també és diferent la manera en la que adquirim aquest coneixement en funció de la font i en funció del tipus d'informació. Alguns teòrics diuen aprenem i fixem en el nostre cervell el 10% del que llegim, el 20% del que escoltem, el 30% del que veiem, el 50% del que escoltem i veiem, el 70% del que diem i el 90% del que diem i fem. Quan ho vaig veure vaig dir, coi, anem bé, no? Perquè si voleu en el workshop, si pensem, avui tindrem l'oportunitat, tindreu l'oportunitat, avui i la resta de dies que connecten amb el que avui en el fons és una mica, no?, el vèrtex d'un gruix d'activitats, doncs tindrem l'oportunitat segurament de moure'ns en percentatges molt elevats, perquè podrem escoltar, podrem veure, podrem dir i podrem fer. Aleshores, tingueu la tranquil·litat de que amb tota aquesta combinació, amb aquests ingredients, avui serà especialment profitós i els propers dies, o tot l'any que tenim endavant, també. Els continguts que aneu a tractar són, de fet, força transversals, com d'altra manera no pot ser, perquè si una cosa caracteritza el nostre sector és precisament aquesta notable transversalitat. Per tant, hi ha alguns aspectes que posareu damunt de la taula al voltant de la idea de perfils, de bones pràctiques, informació també al voltant de la idea de comercialització, el gestor estadístic, però segurament que el fil conductor de molts d'aquests elements o aquell comú denominador de molts d'aquests elements, i seria segurament també un element que caracteritza en el propi sector, el que hi ha al darrere de tots aquests continguts que parcialment anireu tractant avui i la resta de dies en el futur, queden determinades per la notable evolució que fa el sector, per l'enorme dinamisme que té el sector. Per tant, també, quin tipus d'afectació això a les oficines ens trasllada en tant que rols, funcions i competències. I aquest és un element que no és singularment només bones pràctiques o comercialització o perfils, però que es destila del conjunt d'aquests altres elements parcials. No? Per tant, pensar en aquesta mirada endavant en tant que rols, funcions i noves competències és certament interessant. A les oficines, ja no us ho he d'explicar perquè ho sabeu vosaltres molt millor que no pas jo, les activitats que es porten a terra són múltiples. Som com una mena de, deixeu-m'ho dir així, navalla suïssa, en la que moltes peces fan coses molt diferents al servei segurament del mateix objectiu, que és l'acollida. No? Per tant, gestioneu informació, feu un assessorament personalitzat en aquells que se us adrecen, es comercialitzen experiències i serveis, s'organitzen esdeveniments, teniu tasques també de difusió, de promoció, gestioneu la presència a les xarxes socials, feu acompanyament del vostre sector a l'escala que us pertoca, local, comarcal, etc.
moltes tasques. Segurament que si les analitzéssiu també veuríem que la distribució del temps i de recursos té una certa desigualtat, no? És a dir, segurament una part reduïda del conjunt d'aquestes tasques són les que us estiren més temps, les que us estiren amb més recursos, però això no vol dir que no siguin moltíssimes aquest espectre de funcions que heu anat incorporant. I crec que clarament rellevant d'això d'avui i del que en el seu d'una manera o altra això exemplifica és que la reflexió sobre el tipus de tasques i funcions ens haurà potser de portar actituds valentes en algun moment de redefinir alguns d'aquests aspectes, de pensar si hi ha alguns elements que hem de deixar de fer i si per contra n'hi ha alguns altres que hem d'anar incorporant. Jo modestament, i m'atreveixo a dir-ho així també en nom de tots els companys que som aquí des de la Direcció General, també des de l'agència, aquest és un exercici que anem incorporant en el discurs i que en el nostre pla estratègic, el que properament esperem aprovar, ara que sembla que tornarem a tindre responsables, no vull dir ara que anem a normalitzar una situació perquè no la tenim normal, però ara que tindrem de nou responsables en els nostres departaments, doncs tindrem l'oportunitat d'aprovar i en aquest pla estratègic ja el veureu quan se faci públic, alguns n'heu estat també partíceps en la seva elaboració, podrem posar també el focus pel que fa a quan parlem d'oficines a quin tipus de tasques i quin tipus de funcions. La nostra aproximació, i aquesta sí que m'atreveixo a compartir-la mínimament, passa com podem fer servir el filtre de què és allò que ens ajuda a facilitar una millor experiència del visitant com a element que ens ajudi a fer destria, espigolar en el conjunt de les coses que portem a terme, com podem contribuir també a la seva fidelització i per tant a la seva retenció, generant millors continguts informatius de la destinació i sobretot també, perquè aquest és un canal que ja vam encetar comercialitzant aquells productes i serveis que puguin ser comercialitzats en funció de la nostra competència. En tot aquest context de com aprenem, de quin tipus de tasques ens toca fer, la jornada d'avui i la feina que heu fet i la que seguireu fent pren com a element vertebrador l'ESCOP. I creiem que és un bon instrument de treball. Segurament no podem fer-ho tot alhora i per això doncs, també és bo acotar els continguts i els marcs temporals perquè la gent se senti partícip d'un projecte que en el fons queda ben definit, no? I que respon a un període. Té la bondat també d'una metodologia que és participativa, que és oberta, que contribueix a que aquells que s'hi vulguin i puguin afegir-s'hi doncs, ho puguin fer. Això ens serveix per connectar amb un element que no vull ni puc oblidar, no? I és que tots aquests que ja heu participat d'una forma directa en aquests anys previs, no? I els que hi participareu en el futur, doncs traslladar-vos el nostre agraïment d'una forma ben sincera. No és senzill de treure temps de les tasques de cadascú en el dia a dia. A vegades costa fer entendre en els responsables electes doncs que a més aquest de treure temps de determinades tasques no és només per una cosa que pertoca en aquell municipi o en aquella comarca, sinó que és per compartir amb d'altres, amb un abast territorial més gran, l'experiència, les bones pràctiques, les inquietuds, els neguits, i sabem que a vegades això costa, no? El fet de que s'entengui, per tant, us agraïm molt, molt, molt sincerament el fet de voler-ne i haver-ne estat partícips en aquells que n'heu estat. A tots, els que n'heu estat i els que no, i amb la mesura de les vostres possibilitats, temps i disponibilitat, també us convidem a prendre'n part, a ser-ne actors al final. La bondat d'aquest sistema, que l'acabo d'expressar pel seu caràcter obert participatiu, és que aconseguim generar una direcció del flux de la informació, de les necessitats, de les inquietuds, vertical, de baix cap a dalt, que és quan les coses agafen sentit. Ningú coneix millor els problemes que aquells que estan a peu de trinxera, ja m'enteneu. Un dels altres instruments, que encara que només sigui per fer una petita falca, Pablo, si em permets, aprofitarem és dir-vos, escolteu, estem treballant per també anar fent millor les coses en la Direcció General i en l'agència. Sortirem ben aviat amb una nova oferta formativa que la rebreu agregada i unificada, és el conjunt de les necessitats que es detecten en el que és agència i en el que és Direcció General. Per tant, el programa de formació és el programa de formació de turisme de la Generalitat i que l'hem canalitzat
per diferents raons, i que si voleu també us les puc detallar una mica, a través d'un acord amb Eurecat, que com coneixeu segurament molts de vosaltres, és un d'aquests grans instruments que té el país al servei de la innovació. Com que bona part del contingut formatiu està al voltant de la formació en innovació, la via d'Eurecat ens va molt bé, i d'altra banda, no us puc pas enganyar, tampoc no cal que em feu difusió d'això, però des del punt de vista del procediment administratiu ens és força més senzill articular tot un paquet gran d'oferta formativa, de la que en tindreu, insisteixo ben aviat, més detall a través d'Eurecat. Me queden dues cosetes per anar acabant i intentar respectar més o menys el temps, tot i que hem començat una miqueta més tard, que són... Bueno, una és més agradable de fer que l'altra, una senzillament és de caràcter informatiu, que és dir-vos que havíem presentat candidatura per ser seu de la reunió de la European Cities Marketing. Bé, no havíem obtingut finalment aquesta oportunitat, no? Però ho tornem a provar perquè pensem que té sentit i que també ens ajuda a fer-nos visibles i a posicionar-nos com a col·lectiu per tot allò que representem. I finalment, en la part aquesta sí que és una miqueta més bonica, un reconeixement. Un reconeixement. Tenim l'oportunitat també de lliurar en el Vadim Koryagin el premi com a millor informador de Catalunya, escollit entre aquells que s'hi van presentar, i ens agradaria fer-ho ara mateix, si us sembla bé, i així també tindria una mica el reconeixement de tots plegats. Moltíssimes gràcies i que la jornada sigui profitosa. Moltes gràcies.